Bueno, ja sabíem que ara ens venien 3 partits molt complicats, Elche aquí a casa, anar a visitar el Barça fora i el Pozo. Són 3 jornades que hem d'estar molt fins per aconseguir algun punt. I bueno, jo del partit de dissabte estic content de com vam competir i evidentment el que hem de fer és seguir treballant i millorant, no? I de cara al dijous l'objectiu és seguir competint i millorant com vam fer el dissabte passat, no? Aprendre una mica d'errors que vam tenir, allargar una mica el bon joc perquè de cara al partit de dijous podem aconseguir un puntet o 3.